afluiran a Montserrat el 31 de juliol. La columna sud va començar el seu recorregut el dia de Sant Joan des de Benicarló, travessar totes les comarques de les Terres de l'Ebre i el Priorat, passar per Prades i cap a la Conca de Barberà i l'Alt Camp. Des de Valls es dirigí cap a Vilallonga del Camp i avui ha passat per la Selva, el Moster, Castellvell i fins aquí, fins a Reus. Demà serà el torn de Vilaseca, la Canonja i Tarragona i des d'allí continuarà recorrent el territori direcció nord fins a arribar a Montserrat. La marxa Som és més que una caminada, és un instrument de democràcia participativa que es posa al servei de les persones, entitats, moviments socials i institucions del país per obrir un espai més d'implicació de la gent en el procés que vivim, per fer un país millor al servei de tots. Mitjançant petites assemblees locals connectades per portaveus, es recull la veu i la força del poble de forma ordenada i coordinada, amb l'objectiu de proposar un model de democràcia més innovador i participatiu, en el marc del procés constituent que s'està gestant. Sense una democràcia participativa, la major part dels greus problemes que causem i que s'agreugen se solucionaran? Tot i la incertesa social i política actuals, la crisi que travessa la política catalana i les eleccions espanyoles que ocupen bona part de l'espai informatiu dels grans mitjans, la marxa Som va endavant, amb un ritme i un missatge de naturalesa local, de base i orgànica, que creiem imprescindible i vital. Manifest de la marxa Som. Davant dels importants i creixents reptes i desequilibris que tenim com a país i com a humanitat, iniciem com a poble un nou temps en el qual es respecti de forma creixent el bé comú. Per fer-ho, ens cal una major consciència de tothom i un salt endavant vers una nova democràcia més participativa en els afers públics, tant locals com nacionals com mundials. No hi ha major revolució social que prendre la paraula com a poble per decidir. Els nostres reptes comuns. Estem disposats a assumir junts el repte d'innovar i posar en pràctica un nou ordre social i democràtic funcional i il·lusionador, d'acord amb els reptes i eines del segle XXI, a fer de realitzar els nostres objectius comuns. El primer, l'assoliment d'un país i d'un món més justos, equilibrats i respectats socialment i econòmicament. El segon, el ple respecte i igualtat de drets entre les cultures i nacions del món com a millor garantia per la pau. I el tercer, el respecte al medi ambient i a les espècies amb les que convivim al planeta. Com els assolirem? Un sistema de decisió més participatiu, complementàriament als actuals sistemes parlamentaris, genera una major consciència i implicació de tothom gràcies a l'exercici permanent de la sobirania popular i permet tractar gradualment els diferents reptes de la nostra societat, molts dels quals tenen solucions que no s'implanten per causa d'uns pocs interessos, com per exemple un model energètic més eficient, net i barat, que no malmeti el clima ni el planeta, una economia més social i equilibrada, amb una moneda responsable que eviti la corrupció i el diner ocult, una banca al servei de les persones i iniciatives, un ús del territori, dels rius i dels recursos naturals més respectuós i equilibrat, una salut més integral i preventiva, una cooperació internacional més compromesa amb els drets humans individuals i dels pobles, una gestió més humana dels habitatges, la salut de la llengua i cultura, el sistema de defensa, el model educatiu, etc. El sistema actual merament delegatiu s'ha demostrat insuficient i incapaç de resoldre molts d'aquests reptes que en molts casos empitjoren greument dia a dia. I el vell sistema de plataformes de protesta requereix molt d'esforç, sovint amb pocs resultats. És hora d'engegar un nou sistema de decisió directa i col·lectiva en base al bé comú. Propostes. Per tot això, aquest no és un manifest simbòlic, sinó el compromís personal i col·lectiu ferm d'iniciar un moviment transversal integrador i per instar les institucions catalanes, representants del poble, que duguin a terme les mesures necessàries per implantar-ho. Com? Creant nous espais d'informació, deliberació i decisió col·lectius, vinculants, amens, creatius i a l'abast de tothom, recollits com a element central en la Constitució del país i en les lleis. Creant espais de trobada de proximitat als pobles i barris, d'escala i dimensió humana, amb petits grups que permetin el diàleg de tothom i connectats per portaveus lliurement escollits pels seus membres.
basant-nos en una nova cultura de decisió democràtica fonamentada en els valors del diàleg i el consens com a sistema preferent de decisió, complementant els processos de decisió deliberatius amb referèndums de decisió simple i directa quan sigui adient, estimulant activament la participació ciutadana com a mínim al mateix nivell que la participació electoral i difonent una informació de qualitat per cada tema tractat amb els mitjans públics disponibles, creant òrgans populars de seguiment i comunicació amb els organismes oficials i unint, en cas necessari, la nostra força col·lectiva i pacífica per fer respectar la voluntat expressada del poble. En marxa per un nou país on el poble decideix. Amb aquests propòsits ens posem en marxa i ens comprometem a difondre-ho als nostres respectius àmbits i a recollir les opinions i propostes de cada municipi del país com a acte d'afirmació de que som poble sobirà de ple dret i que com a tal decidim. Del nostre ser i decidir serà d'on brollarà la nostra força i acció personal i col·lectiva compromesa amb el bé comú del nostre temps, cada cop menys respectat i més anhelat per la immensa majoria de persones i pobles de la Terra. Donem, per tant, la benvinguda a Reus de la Marxa Som. I ara, tot seguit, els companys que han vingut avui de la Marxa Som ens ajudaran a fer una petita assemblea deliberativa per veure com volem que sigui el futur, com volem que sigui la República Catalana. Ho farem aquí mateix, aquí baix, amb el Lluís, que ja el tenim aquí preparat. Endavant.